Hola, hem encetat el mes d'abril amb nuvolositat de tipus baix que afectava sobretot a primeres hores del matí al sector central del litoral i del prelitoral, on fins i tot queia algun plogim poc important. Els núvols minvaven i només quedaven estancats en aquest sector d'aquí, deixant el cel força asserenat a la resta del territori. Demà la jornada serà molt semblant, començarem el dia amb nuvolositat de tipus baix al nord del litoral i prelitoral central que es dissiparia ràpidament i deixarien pas a un cel serè com a la resta del territori. Les temperatures mínimes seran una miqueta més baixes, en canvi les màximes pujarien un parell de graus amb algun cúmul d'evolució diürna que podria créixer a l'àrea del massís del Montseny. De cara al pronòstic per Setmana Santa, existeix la possibilitat que una baixa creui per sobre de Catalunya al llarg de dissabte. Tot i això, els models meteorològics no acaben d'anar tots a una i hi ha alguns que indiquen la possibilitat que se'n vagi cap al centre de la península Ibèrica, deixant el temps força més estable i la inestabilitat quedaria de cara a dilluns. En canvi, nosaltres a dia d'avui creiem que divendres serà un dia assolellat, amb formació de núvols baixos i alguna boirina al litoral i pujada de temperatures. Dissabte seria el dia més inestable, amb la possibilitat d'alguna tronada, especialment a la meitat est i la baixada de valors termomètrics. En canvi, diumenge i dilluns pujarien les temperatures i el cel es mantindria força assolellat. Volem acabar avui amb el resum de les precipitacions caigudes al llarg del mes de març. Destaquen aquests més de 600 mil·límetres que queien sobretot durant els darrers 4 o 5 dies del mes de març. També aquests valors destaquen a punts del quadrant nord-est i del vessant nord del Pirineu. Així doncs, el mes ha quedat normal o plujós en tot aquest sector, fins i tot molt plujós a les Terres de l'Ebre, en canvi ha estat sec a la depressió central i també al Prepirineu. De moment, això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.